Raúl Tudela, 17 edicions ja d'esta gala de lliurament de guardons a les empreses més mítiques, no?, d'ací del Cira. Com ha estat la gala? Bé, doncs crec que ja l'heu vist tots, molt bé, molt content per veure la resposta dels empresaris, per veure com veuen la necessitat d'estar units i més, aunque siga, bueno, per coses més, solen ser més roïns que bones, ens ajuntem, debatim i intentem consensuar solucions per a tots, perquè no pot ser sempre la solució que més ens agrada a cada un en particular. Entonces, quan ens unim, aconseguim aquest criteri únic i així és el que intentem, tindre aquest criteri únic, trobar el consens primer entre nosaltres i després poder anar en una única veu, en un únic criteri, en una fulla de ruta a reclamar a l'administració. I bé, avui també aprofitem per fer aquestes reivindicacions que històricament, que sigues de veres, que molts me diuen t'has deixat això, t'has deixat l'altre. Però si estic ahí jo xerrant, és que pel del pernil, conforme ha dit Eugeni, i entrau de la sala. És de veres que heu de centralitzar un poc, no, totes aquestes demandes que tenen els nostres empresaris a través de vosaltres, i moltes voltes és complicat, no? Sí, n'hi ha molt que tocar, és complicat arreplegar totes les inquietuds i resumir-les i fer-les en una gala, en un lloc ameno, però que tots deuen de saber que des de l'associació no parem de treballar. Això és lo visible, però darrere d'això hi ha una feina tremenda. És de veres, Raúl, que qui no plora no mama? Ui! Sí. Heu de plorar moltíssim des de l'associació empresarial del Cira, no? Sí. Per aconseguir tot allò que vos demanen els empresaris. Però plorar en afán de millorar. Clar. No plorar per queixar-se, perquè jo crec que la queixa, si és una queixa constructiva, benvinguda siga. Però el queixar-se és que el ser humà es queixa per tot. Perquè fa sol és que fa calor, perquè fa fred és que fa fred, perquè fem vostè. Doncs hi ha que comprendre que les coses no sempre es poden demanar i no sempre pot dir tot com nosaltres volem. Doncs n'hi ha que reivindicar en consens i en harmonia, i siguem conscients de que cada vegada que obrim la boca, diners. Cada vegada que volem alguna cosa, diners. Entonces no n'hi ha diners per a tot. Què ha tingut d'especial la gala d'enguany, esta edició número 17? L'edició número 17 ha tingut d'especial. Té d'especial que consolidar una gala com aquestes de 7 edicions és molt complicat. Fer que la gent responga així és molt complicat. Que una setmana de l'economia conforme la que hem vist i s'ha desenvolupat òmpliga conforme ompli, super complicat. O sigui, l'esforç que es fa darrere de tot això és molt gran i s'ha de reconèixer que IDEA, en la seva regidoria, el Gema i Carmen i l'altra Gema i Teresa i tots fan una llavor increïble. I que nosaltres, des de l'associació empresarial, el que necessitem és també que es vegi aquesta economia, perquè aquesta gent que va a totes les ponències, conforme hem dit en el tancament d'aquest matí, el que volem en ells és que traguin aquesta essència, aquesta idea, que puguen aplicar després en les empreses. I per a nosaltres és especial estar així perquè cada vegada nosaltres estem així i jo estic veient ja tot el que canviaria. Perquè jo d'esta gala ja canviaria moltes coses, però és que ja canviaria de l'any passat, canvia des de cada any, segueixes canviant i ara falles per així, ara caps per allà, però així està molt bé. Doncs aquesta edició és especial, però ja pensant en, ostres, això l'any que ve, este costadet, això ho canviem, n'hi ha que fer això, n'hi ha que aportar, n'hi ha que dir, se m'ha oblidat l'altre. Sí, millores, sempre milloran, però això és tot un èxit. Els empresaris deuen estar orgullosos de lo que han aconseguit ells, Això és un mèrit absolut dels empresaris. Raúl, parlant dels premiats d'enguany, que són, a més, empreses, he estat parlant una miqueta amb ells, empreses amb molta solera, amb 50, 60, fins i tot 85 anys de professionalitat. Pues sí, i vaig a tornar a fer, perquè ja no sé quantes vegades ho ha fet. No sé, espero no tornar-ho a fer, però ja la meva memòria he rebatejat altra vegada a un dels premiats. He tornat a dir Carnisseria Alfonso, mare de Déu santa. Carnisseria Oliver, no? És Oliver. I és que li ho vaig dir el dia que ho vam fer públic i avui ho he tornat. I avui he promès abans d'entrar que no ho diries. Que no ho diria. I ho has dit. Patapam. Entonces he de dir que la he cagat. Entonces ja els he demanat que per favor
que no fiquen a la carnisseria una foto meva i li tiren en els gabinets i estan afilats, però tindrien tot el motiu. Però bueno, 90 anys de carnisseria. Res, això en queden 4, no sé fins on va arribar, ixa tradició que és una passada. Després Garrigues, exactament igual, bueno, 80 anys. És un mèrit increïble que se transmetisca de pares a fills en la carnisseria, pares, fills, nebots, Tota la família allí treballant. Ara, això, vull veure en les nostres empreses. Jo també tinc una empresa de tercera generació i la quarta no sé si va arribar. Però, Costarà, no? Costarà. Bueno, bé, sí, el que hem de fer és intentar treballar, seguir, perseverar. També els altres dos pressupostos, Sor Ibèrica, 1970, una empresa del poble, va crear un mogolló d'empleo, llocs de treball, empreses que avui en dia encara estan, bueno, un mèrit increïble, aquesta empresa que es va reposar, conforme hem vist en el vídeo, després de l'any 2009, que va ser molt complicat, un incendi que vam tindre també molt difícil, i policia local, Utxeri ens ha fet aquest moment divertit, que s'afereix, que està al servici de tots els empresaris, quan els cridem estan ahí, ens han ajudat contínuament per a protegir els nostres negocis, per a donar suport quan hi ha alguna emergència, sempre estan ahí, i per supost, ja que este premi, este reconeixement el vam ficar en marxa fa unes poquetes edicions, i bé, és just reconèixer a tots els que estan també al voltant de les empreses. I ara, a partir d'avui, que a treballar ja en l'edició número 18, la que mos farà ja majors d'edat? No. No, encara no? És molt pronte, no? Això és quan acabem de cremar la falla. Però això ho diuen sempre en falles. El Sant Demà, el dia 20 de març, diu ja estem treballant per a les falles de l'any que ve. Mentira, el Sant Demà de falles estan tots resacosos en el llit. I ja després ja es comencen. Sí, per supost, és el que t'ha dit. No, ja no cal que acabi este acte per estar pensant en el que ve. Ja estem, des de que hem arribat, allò canvia, durant la setmana ja vas pensant. Molt perfeccionista. No pare. Bueno, millorar, canviar, innovar. És que si no, el ser humà nos aposentem massa, nos agrada massa el sofà i la comoditat. I això, el mantindre la gent un poquet viva i inquieta, fa que les coses siguin dinàmiques. Hi ha detallets, hem tingut la passarel·la en el centre, i si tot s'ha de dir, bueno, és una idea, havíem pensat una altra cosa més loca, que la farem. Un d'estos la farem. De fet, tinc així el meu super Andrés, que va ser l'artífice de que tinguem este model de gala, membre de Junta Directiva, ara ja no està en la Junta perquè el va fitxar Don Mercadona i entonces el fitxatge aixina, però això fa falta gent aixina com ell i altres persones que donen idees, us aporten, us diuen, canvia-ho, fica-ho aixina, podeu fer això, dinamisme, hi ha que canviar, sempre. Molt bé, Raül, moltíssimes gràcies i enhorabona per l'èxit d'esta gala. I a tu perquè ho fas de categoria, m'encanta com fas la teva feina. Moltes gràcies. M'encanta que any rere any confiem en tu i estàs ahí durant el Pi, en la inauguració et vas estar, me va encantar també. Moltíssimes gràcies. I moltes gràcies per la teva feina. Gràcies, Raül. Passa bé.